I és que efectivament l'Ajuntament tancarà aquest exercici de 2023 amb més de 25 milions d'euros de dèficit. Aquestes xifres són les pitjors de la història. Podrien ser encara més negatives si no hi hagués una aplicació de mesures immediates des de que tenim aquest nou govern, com sabeu, conformat per Junts per Sant Cugat i per Esquerra Republicana de Catalunya. A principis de setmana, el nou equip de govern va anunciar un dèficit milionari a les finances municipals, unes xifres que van qualificar com les pitjors de la història i que, segons les dades que va exposar el tinent d'alcaldia de Junts per Sant Cugat, es van produir durant els darrers dos mandats del tripartit d'Esquerra, PSC i la CUP. El ritme de creixement de la despesa ha estat molt més intens que el ritme de creixement dels ingressos. I això és el que ha vingut passant. Ens temíem que podia passar això, ja ho veníem anunciant, que possiblement podíem trobar-nos en aquesta situació, i efectivament així ha estat. Això ja es va veure amb el tancament de l'exercici del 2022 i d'una manera encara molt més pronunciada en aquest 2023. L'Ajuntament tancarà l'exercici d'aquest 2023 amb més de 25 milions de dèficit i des de Junts van anunciar un pla de sanejament amb retallades de serveis que s'aniran anunciant durant els propers mesos, així com el seu compromís de no pujar la pressió fiscal. Arrel d'aquest anunci s'han produït al llarg de la setmana tot un reguitzell de declaracions on els partits han volgut dir la seva. Els primers en fer-ho van ser els cupaires. La CUP va emetre un comunicat a les poques hores a la roda de premsa municipal on admetia, com a integrant del govern durant els anys en què es va produir el dèficit, una mala planificació. La tasca feta aleshores des de l'àmbit d'economia va estar lluny de ser la desitjable, mancant planificació, com ja vam indicar a finals del mandat passat. Els cupaires, com la resta de partits, afirmen que durant el seu mandat van succeir grans esdeveniments amb un impacte en l'economia difícil de preveure, com les conseqüències de la pandèmia, l'augment de la inflació arrel de la guerra d'Ucraïna o un que sembla més secundari, però que ha afectat sèriament a les finances de tots els municipis, el canvi a la llei de les plusvàlues. Aquest impost que cobren els ajuntaments als seus ciutadans a l'hora de vendre un immoble era una de les principals fonts d'ingressos dels ajuntaments. A Sant Cugat suposava un 15% del total. Un canvi a la normativa amb un nou mètode de càlcul més favorable al ciutadà ha fet que l'Ajuntament de Sant Cugat deixi d'ingressar prop de 15 milions l'any, segons les dades fetes públiques per Junts. Des de la CUP no volem que s'aprofiti l'actual situació per dur a terme retallades en despesa social i desmantellar els avenços aconseguits durant el darrer mandat. Proposem que es dugui a terme una planificació econòmica, verificant i actualitzant els nous contractes i duent a terme una política redistributiva a les properes ordenances fiscals, en tant que Sant Cugat és una ciutat on impostos com l'IBI estan per sota de la mitjana catalana. Una de les declaracions més esperades eren les d'Esquerra Republicana, com a partit que va governar el passat mandat amb la CUP i el PSC i que ara ho fa amb Junts per Sant Cugat. El seu portaveu no va estar present durant la roda de premsa on l'Ajuntament va anunciar el dèficit, però el partit va emetre un comunicat l'endemà on afirmaven que aquestes xifres eren conseqüència de la forta baixada d'ingressos prevista i d'un increment de preus generalitzat. Van culpar la Covid, la inflació i les plusvàlues, però també van afegir l'actualització dels preus d'alguns contractes i licitacions municipals que portaven anys prorrogant-se i que es van veure obligats a regularitzar. També van posar en valor el fet de no apujar els impostos i tots els ajuts i projectes que van impulsar durant la seva alcaldia. Aquesta baixada d'ingressos i increment de la despesa era coneguda i era inevitable que el govern sorgit de les eleccions municipals hauria d'entomar una situació complicada. L'objectiu del nou govern d'Esquerra Republicana i Junts és fer-hi front a través del pla de sanejament establert en les darreres setmanes, per tal que aquesta disminució d'ingressos repercuteixi al mínim a la ciutadania i entitats. És moment de buscar complicitats i treballar amb altres administracions i el propi teixit associatiu per assegurar que això sigui així. Hem estat 4 anys al capdavant de l'Ajuntament, sempre al costat de la ciutadania i les persones que més ho necessitaven, i seguirem defensant que aquesta sigui la prioritat número 1. El PSC, com a partit que va ostentar la tinència d'alcaldia d'Hisenda durant el passat mandat, també va emetre un comunicat on negava que aquest dèficit sigui fruit d'una mala planificació. Consideraven que aquesta situació ja va ser explicada al final del seu mandat i que ja estava previst treballar en un pla econòmic financer. Els socialistes van afegir una nova raó del dèficit milionari, l'increment del cost de la massa salarial de tot el personal de l'Ajuntament, una pujada dels salaris aprovada pel govern de l'Estat i els sindicats.
Ara, amb els números resultants, el nou govern té l'oportunitat de donar exemple, revertint la pujada dels sous dels regidors i la despesa en personal eventual. Recordem que una de les primeres decisions del nou equip de govern, format per Junts per Sant Cugat i Esquerra Republicana, va ser apujar-se els sous. Concretament, el conjunt de retribucions de l'equip de govern va pujar un 17%. Per altra banda, els socialistes també troben incomprensibles les declaracions de la CUP en què els acusaven de mala planificació. Totes les decisions han estat preses en un context global difícil i de manera consensuada pels tres grups que formàvem el govern. El PSC és un partit responsable. Oferim des d'ara mateix diàleg i estenem la mà al govern per ajudar, prendre decisions i consensuar les mesures perquè els santcugatencs no es vegin afectats per les conseqüències d'aquesta situació. El Partit Popular va oferir una roda de premsa on es va mostrar consternats per la situació econòmica de la ciutat i on afirmaven que el dèficit serà una hipoteca per molts anys de l'Ajuntament de Sant Cugat. La nostra conclusió de tot això és que aquest govern tripartit dels quatre últims anys ha sigut nefast per la ciutat, no només per l'estat de la ciutat, que ja ho hem vingut anunciant moltes vegades, sinó pel que avui estem veient, no? Aquesta roda de premsa amb aquesta notícia de que hi ha un dèficit econòmic de 25 milions d'euros que l'Ajuntament haurà de fer front en els pròxims anys per revertir aquesta situació, doncs ha deixat a tothom al·lucinat. I jo crec que gairebé la ciutadania encara no ha reaccionat sobre això i quan vagi veient les conseqüències que té, llavors aniran arribant les queixes de la ciutadania. No? Perquè els efectes seran a mig, a llarg termini i a curt, evidentment, no? Perquè ja hi ha coses a dia d'avui que estan costant de pagar per falta de tresoreria. Els populars creuen que el principal causant del dèficit és la davallada d'ingressos per les plusvàlues i que aquest problema ja s'arrastrava des d'abans del govern tripartit. Nosaltres ja denunciàvem l'any 2013, vam començar, que el problema de les plusvàlues seria una hipoteca per Sant Cugat. S'estaven cobrant plusvàlues de forma indeguda, manifestament, i ho denunciàvem, ho dèiem a l'equip de govern d'aquell moment, que era de Convergència i Unió, i que va continuar sense fer cas, perquè deia que no era un problema, cobrant les plusvàlues de forma indeguda. Els populars creuen que la situació és insostenible i que qui ha provocat el problema no pot estar al govern. Nosaltres el que reclamem és que no pot ser que a dia d'avui l'equip de govern, format per Junts i per Esquerra, intentin aplicar les solucions tenint a Esquerra dintre del govern, perquè són qui han provocat el problema principalment, amb PSC i CUP. Tampoc podem permetre'ns que PSC tingui la cara dura de reclamar ara mesures per arreglar aquest problema quan han sigut ells part de l'equip de govern que ha provocat aquest problema. No? Per tant, aquí hi ha un galimaties a resoldre que creiem que s'hauria de resoldre amb la sortida d'Esquerra Republicana del govern de la ciutat. Des del PPE demanen que es convoqui un ple extraordinari per abordar aquest problema. En Comú Podem Sant Cugat ha estat el darrer partit en reaccionar a l'anunci del dèficit i ho fa després de reunir-se amb el tinent d'alcaldia d'Economia i Organització Carles Brugueroles, on han pogut conèixer amb més detall la situació. La situació econòmica actual de l'Ajuntament és greu. Aquesta situació és en part degut a la falta de planificació econòmica dels equips de govern d'aquest Ajuntament durant anys. El nostre grup municipal està indignat, però alhora preocupat pel que ha de venir i en com solucionem la situació econòmica. Els comuns afirmen que no volen participar en el concurs de retrets al que semblen abocats altres formacions polítiques. Segons ells, la solució del problema passa per l'estalvi i l'eficiència, internalitzant serveis, contenent despeses i millorant la recaptació. Serem responsables i ens comprometem a col·laborar en posar solucions a la situació econòmica de l'Ajuntament, sempre que aquestes solucions no suposin un retrocés en els serveis que es presten a la ciutadania. No podem justificar de cap manera que aquesta situació ens porti a un context de retallades i treballarem per a oferir alternatives. Fins al moment, aquests han estat tots els partits que s'han manifestat respecte a aquest dèficit històric. Vox encara no s'ha manifestat al respecte i l'alcalde Josep Maria Vallès encara no ha fet declaracions, però s'espera que es manifesti sobre el cas durant la propera roda de premsa de balanç dels 100 dies del seu mandat.